Els amics d'en Biel s'han trobat tots avui per celebrar la discapacitat. I ho han fet jugant a bàsquet o a ping-pong. De fet, tota la festa ha girat entorn a l'esport. I és que si una cosa volen deixar clara tant en Biel com els seus amics, és que són tan capaços de fer-ho tot com qualsevol altra persona. No volem dir que som discapacitats i fem això o fem l'altre. Volem ser iguals. Que no hi hagin barreres, torno a repetir, y volem pues una inclusió. Por ejemplo, cuando nos estamos haciendo algo, que vengan y te ayudamos. O sea, es yo lo puedo hacer, ¿sabes? Soy como los demás. Yo puedo hacer, si hay algo que me cuesta, porque la verdad que nosotros podemos hacer lo mismo, lo que con más dificultad que los demás. Puede que tú tardas una hora, yo puedo tardar dos o tres, pero al final lo acabaré haciendo. Entonces recomiendo que si os pedimos ayuda o si os, lo que sea, vale. Pero que nos tratéis como a gente que igual. L'Òscar ha estat un dels protagonistes de la celebració i és que tots els beneficis recaptats a la festa es destinaran a aconseguir una bona cadira perquè pugui seguir jugant al bàsquet de més alt nivell. Como acabo de estar en selección española y ya estoy compitiendo a un nivel bastante alto, ya empiezo a necesitar una buena silla y claro, el coste de material es bastante elevado, así que pedimos aquí la ayuda de si nos podrían ayudar con el presupuesto y la verdad que dijeron que sí, que estaban encantados y la verdad que estoy muy agradecido porque esto no lo hace cualquiera. L'Òscar no ha estat per això l'únic esportista que s'ha deixat caure per Cardedeu. En Josep Lluís Gayola, campió d'Espanya d'Ironman, tampoc ha volgut perdre's la festa. I vinc aquí per recolzar aquesta acció tan xula que porten els amics d'en Biel, doncs per fomentar encara més, si es pot, doncs, en un dia com avui, el dia de discapacitat, que la millor forma d'afrontar-ho amb els millors valors possibles sempre és a través de l'esport i d'una actitud positiva. Es calcula que gairebé un 10% de la població mundial té algun tipus de discapacitat.